tal? Què tal? Benvinguts, benvingudes. Són les 10:02 del dia 22 d'abril de 2022, que demà és Sant Jordi, amic, amiga, demà és Sant Jordi. Què tal? Què tal? Avui som revetlla. Avui som revetlla, que és una cosa molt catalana, les revetlles. Què tal, com esteu? Espero que estigueu molt, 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 molt bé. Jo estic molt bé. Estic molt bé, però també he de dir que estic cansat, perquè els que em seguiu per xarxes ja ho heu vist, i avui he rebut una trucada. Bona nit, Miss Black. Bona nit, Jogo. Bona nit, Josep. Bona nit tots. Bona nit, sigueu tots. He rebut una trucada d'un senyor, Neus, bona nit, que aquest senyor em sembla que el coneixeu tots, o quasi tots, que és el senyor Paco Fiestas. Amb en Paco, ara us explico amb en Paco, perquè en Paco tenia que anar a França, estava per aquí l'autopista, i em diu, pararé per Figueres. Estàs per Figueres? I dic, sí, estic per Figueres. Em diu, bona nit, Buxith. Estaré per aquí, estaré per aquí. Em diu, doncs pues mira, cap a la una, estaré per aquí a Figueres, més o menys, calculo. Si vols quedem i ens veiem en persona, perquè sí que havíem parlat, ens hem trucat, ens hem enviat missatges, hem fet, bueno, de tot no hem fet de tot, però vull dir que teníem relació des del programa. I sí, he quedat amb en Paco, que viu al Nou Bosc. L'únic inigualable Paco Fiestas, exactament. És que, us dic una cosa, hem quedat a la una i poc, hem acabat a les 5 i pico. O sigui, i us puc dir que jo quasi no he xerrat. Us ben asseguro que quasi no he xerrat jo. M'ha explicat de tot, però ha sigut genial. O sigui, era com si el conegués de tota la vida. M'ha encantat per fi veure'ns en persona. Genial. 4 hores xerrant, explicant-me coses, que si això, que si allò, el que està fent ara, aventures de quan era més jove. És que en Paco, jo li deia, Paco, un dia has de tornar aquí al canal de Twitch per xerrar tots, però és que si fem un Twitch una altra vegada amb tu, i vull que puguis tenir espai per explicar-te i de més, potser el de començar a les 10 no seria una bona idea. Potser hauríem de començar a les 3 de la tarda i fins que aguanti. Perquè infinitat de coses. Superbé, hem anat a fer unes cerveses. Ha insistit, jo només volia fer una cervesa. Ha insistit, he acabat fent més cerveses. I res, superbé, hem picat alguna cosa, perquè aquella sola jo no havia dinat encara. Hem picat unes braves, uns fingers de pollastre, tot molt bo. I és més, mireu si és senyor, en Paco Fiestas, que m'ha portat un obsequi, tant per mi com per en Xavi quan el vegi li donaré, però és que mireu aquesta meravella, per favor. No hem anat al Cònic, hem anat a un bar que queda una mica amagat. És que no puc explicar gaires coses. No puc explicar gaires coses d'això, de la cara amb en Paco. Puc explicar el que estic explicant. Doncs m'ha portat una mascareta de Paco Fiestas, que he de dir que és la millor mascareta que he tingut mai entre mans. On heu anat? Hem anat a un Frankfurt. Hola Jordi, què tal? Cesolis, també benvingut. Gràcies, Jordi. Ara en parlarem de tot això de TV3, que segurament si heu vingut és per això de TV3, que també us dic una cosa. Un divendres. Bona nit, Pez con Pua. La millor mascareta, ara que s'acaba això les mascaretes. Sí, o sigui, ara m'arriba tard la mascareta. M'arriba tard. Mononoke, benvinguda. Passa a saludar. Benvinguda ets a saludar. Doncs, què estava dient? És que em despisto perquè vaig llegint comentaris. Doncs, què volia dir? La mascareta, això, la tassa, de la font de Canaletes,
Això, el que us comentava és que també està aquí, merci Mononoke, això d'estar aquí un dia de revetlla a Sant Jordi, un divendres a les 10 de la nit, que la majoria de parelles han anat a sopar fora, o estan mirant Eufòria, perquè això és així, però com que la Miss Black mateixa em va dir explica, vaig dir, faré un directe. L'altre dia no que hi havia futbol, hi havia el Barça, bueno, pel partit potser podria haver fet directe, però avui sí que faig directe, tot i que demà m'he d'aixecar molt i molt d'hora perquè, si tot va bé, estaré venent llibres. Ni signant, ja ho he fet altres anys, ni signant, ni comprant, venent. Ja sóc empresari, amic. Ja sóc empresari. Abans de començar, perquè al cap i a la fi suposo que esteu aquí per saber què ha passat, Jacint, què ha passat. Doncs ara ho explicarem. Però abans recordeu les 4 coses que heu de saber ja de memòria, que és, sisplau, aquí hi ha un cor, marca'l. Això vol dir que em comences a seguir, és completament gratis. Què fa això? Que puguis parlar aquí al xat, si vols fer preguntes, si vols fer comentaris, tu mateix, tu mateixa. I, a banda, a l'altra banda, tens una estrella. Si tens Amazon Prime, cliques a l'amunt, surt un menú desplegable i et diu, et vols subscriure gratuïtament amb el teu Amazon Prime? I tu com un boig allà que sí. I ja està. Ja estaràs subscrit al meu canal completament gratis, no tindràs anuncis, tindràs emoticones amb la meva cara i podrem fer watch parties quan haguem de fer watch parties. Podem fer una watch party molt properament. Ja en som 2. Jo demà he d'anar a per un matalàs. Bona senyal. Bona senyal que vagis a per un matalàs. Això és culpa de l'Albert, l'ha destrossat l'anterior. L'entenc. A veure, anem al que anem, perquè ja us dic, no em puc allargar gaire massa avui. I qualsevol pregunta que feu la contestaré sempre que ho pugui contestar. Paco, acabem de parlar de tu. Ja estàs a Toulouse? Grande, Paco, grande. Ja he ensenyat... Saludeu en Paco, home, per favor. He ensenyat la mascareta, he ensenyat la tassa, t'he fet publi, que encara te'n queden per vendre, que si algú li interessa que es fiqui en contacte amb en Paco. La mascareta. T'he fet bona publicitat, Paco. T'he fet molt bona publicitat. Ah, vale. Doncs anem-hi. Què ha passat? Hòstia, estava emocionat, Paco, has de tornar aquí al directe un dia. Que guai, Paco. I les fotos, bueno, les he penjat per xarxa, la gent ha embogit, Que guai. Va, anem a pel tema. Com ha anat tot això de TV3? Us explicaré tot el que puc explicar. Tinc firmat un contracte, confidencialitat, o sigui que si la cago, poden venir, jo què sé, els Mossos d'Esquadra aquí a apuntar-me amb una pistola i... Això no ho diguis, vale? O sigui que us explicaré el que puc explicar. Resulta que ja deu fer unes dues setmanes, sí, més o menys 2 setmanes, que aquesta història és bona. S'acabava el termini per presentar-te al concurs de monòlegs de TV3, 3 minuts es diu, sí, amb la Charlie P i de més. I jo sí que ho havia vist, que hi havia el concurs aquest, i, bueno, la dona em va dir participa i no per res, no sé què, i dic, va, participo. I vaig enviar la prova aquella que demanaven, que he de fer un monòleg i tal. I era un monòleg i una presentació, i havies d'enviar-ho, vaig enviar, ho van rebre bé, i tan bon punt ho vaig... M'he demanat anar de públic. Pues te perdràs el millor. Doncs envio tot això, no sé què, no sé quantos, i... Hombre, Turkish, què tal? I resulta que dic, bueno, ja ho he fet, no sé què, vaig a buscar la nena, preparo el dinar, dinem, no sé què, no sé quantos. Jo estava molt baldat aquell dia i dic, bueno, me'n vaig a llegir una mica al llit.
Què vol dir això? Que em vaig quedar sopat. Vaig fer una migdiada. I em desperto a la migdiada i veig que tinc un mail que em diu que fica TV3 o no sé, una cosa semblant així. Dic, hòstia, o CCMA i tal, i dic, això és que l'han rebut i directament ja m'han descartat del concurs de monòlegs. Aquestes són les meves expectatives vitals a la vida. Que ja envio coses sapiguent que em diran no. Però bueno, obro un mail i veig tal persona que em diu, mira, que sóc responsable de tal i voldríem que em truquessis per si t'interessa participar en una tertúlia True Crime. I jo, literalment, ho llegeixo i dic, però així, què vol dir? Que m'han agafat el programa? O no m'han agafat el programa? Doncs, clar, jo m'acabava de despertar. Dic, m'ho torno a llegir. Dic, una tertúlia True Crime? I dic, però això d'on te surt? Anava absolutament perdut. I quan ho torno a llegir per tercera vegada, faig, no pot ser. No pot ser. Bueno, la meva reacció és anar tremolant fins al menjador i dir-li, i el que mola la sensació que, sí, però vaig arribar al menjador amb el mòbil tremolant, li dic a la meva dona, llegeix el mail, sisplau. Llegeix el mail i diu, que t'han de participar en la tertúlia de TV3, sembla, no? Dic, sí, de True Crime, no? Sí. I em diu, i què faràs? I dic, bueno, demanant que el truqui, doncs trucaré. I res, primer em vaig anar, vaig fer un cigarro tranquil·lament, no sé què, la meva dona va marxar a casa a buscar la nena, tal, no sé què, i bueno, va, truco. I res, vaig trucar i en Marc, que és el responsable d'això que he fet, doncs em diu, mira, Jacint, que havíem pensat, si volies... Ai, que t'acabaràs fent autònom. Home, ja tocaria perquè sempre estic així a punt. Però bueno, deixeu que expliqui i tal. Que això s'ho vull explicar perquè hi ha gent que m'ha dit de tot. Que no saben exactament què vaig a fer. Bueno, us ho explicaré. Truca'm. Ja ho tens, Jacint. Bueno, tranquils. Total, que li truco i em diuen això, que compten amb mi per fer-lo d'una tertúlia de True Crime, si m'interessa participar-hi, i que sí, que em mola el tema, que estic sorpresa que m'hagin contactat, però que sí, que jo supercontent. I res, em diu, mira, doncs series tu, seria 3 persones més, i quan dic que sí em diu, t'interessaria, en lloc de ser tertulià, ser una mica el conductor, el presentador de tot plegat? Però això es paga o què? Puc dir que he cobrat. Bueno, no sé si he cobrat encara, però sí. A veure, no soc milionari ni molt menys, tranquils. No em vingueu a demanar pasta. No, m'han pagat molt correctament pel que he anat a fer. Engorro no va. Engorro, de moment, el que jo he fet no va. Orgullós de pagar impostos. Com saps que no es tracta d'una estafa? Doncs bona pregunta, Bona pregunta. No sé on te van treure el mail, això t'ho dic. D'on te va treure TV3 el meu mail no ho sé. Sigui com sigui. Ai, jo també tinc una bona notícia. Misàlia de... Ho he vist. Això sí que és una notícia. Total, que em diu si vull ser això el conductor de la tertúlia, dic que sí, encantat, i res, m'explica una mica tot plegat. M'explica això, que resulta que, com que torna a Crims a TV3, volen fer un canal pop-up. Què és un canal pop-up? Que no és un canal d'aquells que veus per televisió, normal i corrent... els va costar molt a TV3 trobar el teu email. Em sembla que està per tot arreu el meu email. Doncs això, que volen fer un canal pop-up perquè torna a TV3 i volen
emetre capítols antics de TV3, una entrevista en Carles Porta i fer un contingut especial, únic, només per a aquest canal, que seria això, una tertúlia de True Crime. I dic que sí, serà un canal que durarà una setmana, comença aquest dilluns, s'acaba dilluns que ve, i serà això, pel que he entès, és 24 hores de programació, es podrà veure per web, segurament es podrà veure per Smart TV, o sigui que ho podràs veure constantment. El que no sé si serà anar matent tota la zona i després pots recuperar a sota cada programa o cada cosa, o com va, o si només serà directe. Suposo que serà això. Però què és un canal pop-up i on s'emet? Ho estic intentant explicar el millor que sé, que jo sàpiga, és el primer cop que ho fa TV3, i ja us dic, suposo que serà per internet, això segur, 24 hores en programació de tot el que us he dit, suposo que sota hi haurà, perquè puguis veure capítol 8 de Crims, o l'entrevista amb en Carles Porta, o la tertúlia i tal, suposo que es podrà recuperar independentment, i després suposo que per les Smart TVs també es podrà veure fàcilment. I res, després vaig tenir reunió amb el que va contactar amb mi i amb una altra persona, perquè com que era una mica el presentador, conductor de la tertúlia, el que ens interessa, tu quan surts? Ara ho explicaré. No em fiqueu més nerviós. Vam fer una videotrucada. Baixes a Barcelona llavors. Ara us ho explicaré, no correu. Feu una videotrucada per mirar els continguts, quin caire li donem a tot plegat. Volien que fos molt informal. És com un canal temàtic de duració determinada. Això ho fa molt Movistar Plus. Jo mirava el de Star Wars, el de... No sé si van fer el de James Bond, també, el Plus. I res, m'ho van explicar això, que volien que no durés encara no una hora, que els ítems que podíem tocar, com enfocar-ho, també els tertulians qui eren, quines preguntes podia fer, cap on te podia tirar, com ho tenien pensat ells. Superguai, el tracte, he de dir que exquisit, m'he sentit superbé, o sigui, m'han deixat participar aportant idees o què podíem fer, què no podíem fer i tot això, m'han escoltat en tot moment i el tracte és que ha sigut super bo. Tinguem en compte que jo sóc una persona que sí que he fet ràdio i televisió local, però més que res el que estic fent és això, streams, podcasts i demés. Però no, em vaig sentir super ben acollit. I res, ens van convocar el dia 20, o sigui que ja està gravat, a un lloc de Barcelona, a una discoteca, que ja veureu que és un lloc super mega xulo, on hi havia tot l'equip. Jo, a part, ja havia obert un xat amb els tertulians per poder-nos comentar les coses i de més, perquè sapiguéssim una mica cap on aniria la cosa. I res, ens van trobar allà, ens van presentar tots entre tots. Hòstia, hauria molat molt una discoteca aquí ja, Arràs, també hauria molat per les meves grans anècdotes de borratxera a Arràs. Amb el viking d'assegurat a la porta. Hauria sigut l'ideal. I res, això, a les carpes del TC. Vinga. I res, vam estar xerrant una mica abans de començar i després ja vam gravar-ho. Què és exactament això? Això és un programa puntual. D'acord? És una tertúlia puntual i temàtica dedicada al true crime. Som 4 persones que ens agrada aquest gènere i xerrem entre nosaltres diferents aspectes de... La discoteca no sé si ho puc dir, o sigui, per això no ho estic dient, però està situada a plaça Reial. I així no fico cap compromís a ningú. I és això, 4 persones parlant de true crime, des de com ens va enganxar el true crime, la societat ja comença a encaixar que la gent li agrada el true crime, és bo el true crime, és dolent, perquè ens enganxa el true crime, recomanacions... O sigui, com si 4 amics haguessin quedat per gravar... Van traient noms, és molt divertit això.
Estem fent una volta això a la disco. Ara us veig tots amb el Google Maps anar passant aquesta. Som 4 persones que ens agrada el True Crime parlant de True Crime. I jo simplement el que vaig fer va ser la introducció al final. Sidecar... Sidecar és el... Això sempre em confong. M'encanta el rotllo del programa, Jacint. A veure... Tot... Què et penses que estem fent? Ho sabia, és que sou així. El Sidecar és el nou Razzmatazz, no? Estic parlant d'anys... Ah, no, jo era Celeste, que sempre em confong. Jo recordo una discoteca de música negra on hi havia un Kimping. Vale, devia ser el Jamboree, suposo. I això jo faig la presentació, faig l'acomiadament i tal, i vaig intentant repartir una mica de joc entre els tertulians. Penseu que som 4 persones que tampoc ens coneixíem i és això, som 4 desconeguts tancats en una sala parlant de True Crime. Amb càmeres davant, això sí, clar, no és el mateix fer un cafè que estar amb càmeres davant, però va anar molt bé. Jo crec que va quedar bé. La sensació que tinc és que jo em vaig sentir còmode i que més o menys va fluir tot. Hi ha gent que està més versada, també està davant d'una càmera, i hi ha gent que menys. Tampoc és el joc natural. O sigui, no sé com explicar-ho. No era un programa, que això és bo, perquè no és allà un estudi i tal, un plató i de més, amb càmeres i llums i maquillatge. Mentida. Aquí les anècdotes que us agraden. Quan em diuen tot això, dic, però hi haurà maquillatge i peluqueria? I em diuen, no. I dic, vestuari? No. I dic, vale, puc venir com vulgui, no? Em diuen, vine com vulguis. Dic, vinc amb americana? No. I dic, vale. Vine informal. I dic, vale, vindré com una persona normal. Què vaig fer? Mònica, com vesteixo una persona normal? No cal, ja ets guapo al natural. Bueno, com sempre dic, la meva dona i jo no ens vam enamorar per amor a primera vista, va ser amor al tercer cubata, amb la gorra del cantant de Pues. Però les grenyes van enganxades a la gorra, suposo. No, doncs no, ni peluqueria, ni maquillatge, ni vestuari, o sigui, veníem al natural. Hi ha gent que es va vestir més, hi ha gent que es va vestir menys. Jacint, vau aprofitar per esbrinar qui va matar Sansa? No hi eren que les porta. A veure, això també ho explico. Això no és un programa de Goroka, d'acord? Això és producció pròpia de TV3. Però a quin rezabais? A qui es posés per davant. I els polls també, home. Què us volia dir? Doncs això. Va ser una xerrada molt informal. Jo tinc la sensació que va quedar bé. Teníem que fer entre pitos i flautes uns 40, no podíem arribar a 50 minuts. Crec que vaig aconseguir controlar una mica els tempos. És complicat perquè tampoc és la primera vegada que veus aquella gent i saber controlar, no saps quan s'enrotlla un, quan s'enrotlla l'altre, i ho has d'intentar controlar una mica tot, tenir una escaleta amb els tempos i tal, però al final entenc que no et van agafar al 3 minuts, no? No. No, al 3 minuts no m'han agafat, malauradament. Amb la mà al cor, Jo al 3 minuts veia complicat que m'agafessin, perquè jo sé que faig monòlegs, però sé que el meu estil de monòleg no sé si és el que buscaven veient qui era el jurat, la presentadora i tal. No crec que hi hagués encaixat. I també dic una cosa, si em haguessin deixat escollir si preferia fer monòlegs, veurem el teu monòleg? Sí. Bueno, no sé si dir-ho. Vale, jo aquest estiu faré una gira amb el meu espectacle de monòlegs. Petit format, És molt petit format i
m'han agafat per fer una gira d'això, amb un espectacle d'una hora, val? He de parlar de més coses, però bueno, ja us ho avanço que sí, que m'han agafat per fer una petita gira, no sé quantes actuacions faré al final, però seran unes quantes, serà per comarques de Girona i tal, i serà els monòlegs que he anat fent últimament, ajuntar-los tots i anar per tot Girona portant el meu espectacle d'això, d'una horeta més o menys, d'acord? Hasta puc dir el títol. Bueno, l'espectacle es dirà Ara que hi penso, d'acord? I podreu venir i veure l'espectacle. Hi haurà birra? Home, espero que sí, espero que sí. Gràcies. A veure, Jacint pensa que així va començar Carles Porta. No. Controlant la duració dels 3 minuts de reportatge de Toro al Telenotícies i després controlant la duració dels 30 minuts. JC un tour, més o menys. Que guai, Jacint. Picar pedra sempre dona els seus fruits. La constància és essencial. Sí, no sé, ara estic en un moment de la meva vida que estic fent coses que m'agraden i no vol dir que sigui bo, però com a mínim jo m'ho passo bé i jo què sé, i si vosaltres us entreteniu, estic en aquest moment de la meva vida que he estat treballant tants d'anys de coses que no m'agradaven que ara he caigut al paro just abans de la pandèmia i no he trobat feina, tot i que he estat buscant feina, i estic fent coses que m'agraden durant aquests 2 anys, quasi 3, de no estar treballant amb coses que no m'agraden, que, joder, ara tot el que m'agrada fer ho estic fent. Estic escrivint, estic dibuixant, estic fent directes, estic fent podcast, estic fent el que m'agrada. No amb un objectiu, no vull aconseguir tal cosa concreta, sinó que ara vull passar-m'ho bé. De moment m'ho vull passar bé i tot el que se m'ofereixi que m'agrada ho accepto. I fer un espectacle d'1 hora quan m'ho van oferir va ser, sí, ho accepto i ho vull fer. Perquè sí que fem monòlegs, però tot un espectacle d'1 hora no ho he fet mai i vull mirar si sóc capaç. Confien en mi, m'han donat aquesta oportunitat i vull tirar endavant. A veure, que flueixi. Si ha de ser i anar-hi sense desistir. No desisteixo de moment, no desisteixo. El procés és l'objectiu. Sí, aprendre. Jo estic en un moment que m'ho estic passant molt bé i estic aprenent moltes coses. Perquè mai com ara havia tingut temps de plantejar-me què estic fent, per què ho faig, com ho faig i tot això. O sigui que ara faig el que m'agrada i no sé si es nota o no es nota, però m'ho passo bé. Jo només vull fer un apunt. El dia de la presentació de l'Atura et vaig dir que jo veia cosa que es feia superfamosa i pujava com les... Ah, sí, que cosa que tu veies, cosa que es feia famosa i pujava com l'espuma. Miss Black, t'hauré de ficar dins la motxilla. Cosetes que us he de comentar. Doncs això serà un programa puntual, que el podreu veure això a través del canal Pop-Up, i també us explico. El que vaig parlar amb aquesta gent, i això és molt important, aquesta gent em va contactar a mi perquè hi ha un grup de persones dins de TV3 que està interessada en coses que es fan fora de TV3. Que això sempre està bé. I miren el que es fa. O sigui, que el que jo sempre he demanat que es mirés més enllà dels periodistes, no sé què, que també hi havia comunicadors que estaven bé de tot tipus, a xarxes i tal, s'està fent. I a mi, quan em van contactar, m'ho van dir, coneixem Enigmes Pendents, t'hem vist, sabem el que vas fer a la Ceba Negra, o sigui, no em van agafar a voleo, sinó que realment tenien una coneixença del que jo faig o he estat fent, i això em va donar molta seguretat, perquè em van dir, tu fes i sigues tu mateix. No volem que facis aquí el paper de presentador sèrio d'un magazín de TV3, sinó que siguis tu mateix. El mateix que fas per Twitch, però fes-ho aquí a la tertúlia. I joder, això em va sentar superbé, perquè mira, jo tinc aquest estil que formalment no és correcte. Si mirem el llibre d'estil segurament no sé el més correcte tot el que faig, però bueno,
hi ha un cert sector de la població que li mola i endavant. Ara, seriosament, portes molt de temps que tu curres molt, Jacint. Tens una constància enorme. Enhorabona, moltíssimes gràcies. Pues hi ha molta gent, Hi ha molta gent que té molta constància i tal. Total, que TV3 està apostant per intentar fer coses noves i portar gent nova, cares noves. Formats nous, cares noves. I no sé si ho heu vist, però avui el 3 a la carta, per exemple, han fet un programa que es deia Sant Jordi al Soterrani, que era amb diferents persones parlant de Sant Jordi, de recomanacions i de més, de llibres, còmics i de més, però no els típics, sinó de ciència-ficció, mangas i de més. I pel que sembla, la seva intenció és fer això. També han estrenat avui un programa que repassen moments d'amor de TV3 i són també tutxeros que estan comentant-ho, com si estessin fent una watch party. O sigui que realment hi ha ganes de fer coses noves. Formats nous, amb cares noves, i sembla que volen això provar-ho. Us dic una cosa, tots aquests formats, programes nous que anireu veient, suposo, Mira, ho acaben de penjar ara mateix el link. Si cliqueu aquí veureu el que us estava comentant. Això es va gravar al matí i jo vaig anar-hi a la tarda a gravar ja mateix. Ara vull saber què pensa la Mònica d'això que fa a Twitch. Hòstia, us en recordeu? Us ho he comentat, sort que jo ja tinc la foto amb ell. Ara haurà de treure's la gent de sobre. No crec. No crec. Bueno, el dia que es va fer públic ahir em va trucar alguna persona felicitant-me personalment que vaig... Em va sorprendre molt. Per bé, per bé, però em va sorprendre molt. Total, que això... Sobretot us dic una cosa. Mireu aquests formats nous, perquè si aquests formats nous, amb cares noves, funciona, TV3 segurament hi apostarà amb més ganes. Això són quasi proves pilot, pel que vaig entendre. I, per exemple, la tertúlia aquesta que farem del True Crime, si veuen que realment desperta interès, tot i no haver-hi cares conegudes, perquè els que fem la tertúlia no som gent super mega coneguda, no són els típics noms, si això funciona, seguiran apostant per fer coses d'aquestes. I el que jo sempre us dic, que si un dia TV3 parla de Star Wars, jo vull que hi vagi en Darth Segador, que és un expert, que és un nano que fa streams, fa YouTube i ho fa molt bé, vull que hi vagi aquest nano, doncs que funcioni, mira els links que us estan penjant, que això funcioni. Perquè si això funciona, i no ho dic per mi, ho dic perquè seguirà apostant i gent que està fent coses molt xules. Jo vull que la Mononoke arribi a fer alguna cosa per Catalunya Ràdio, per TV3, jo no et dic un programa fixe, sé que és molt complicat això, però que pugui aparèixer i tenir un especial de Harry Potter o cosetes així, seria possible. O sigui que doneu-li molt d'amor a tot això que estan provant, perquè realment hi creuen molt i estan apostant i ara falta que des de dalt vegin que els números quadren, surten, que funciona realment, que hi ha públic mirant-s'ho. O sigui que foteu-li play, compartiu-ho, si us agrada tot el que s'està començant a fer, que és així diferent, compartiu-ho perquè ho descobreixi més gent, tingui bones xifres i s'aposti molt fortament. Perquè ja us dic, d'acord, us ho dic, que l'equip que hi ha darrere val molt la pena, és gent que té molta experiència i que vol provar coses noves, ja només falta això. Han confiat en unes quantes personetes que estem fent cosetes i som com una prova pilot. Si això funciona, podrem veure coses molt xules. Ja m'ho veig. A partir d'ara la tertúlia de crims que es fa Enigmes Pendents s'emetrà per TV3. Ojalà. A mi seria... No diré que seria el meu somni, No diré això perquè sembla que vagi a fer xantatge a TV3. Però, hòstia, és obvi que si el que jo ja faig, soc líder d'audiència aquell dia de sobres, imagina't si això sortís per un canal oficial de TV3 o per un altre lloc. I ja no et dic ni fer-ho jo, sinó que
el que fan amb Eufòria, que també ho comenten per Twitch, doncs amb altres programes intentar fer-ho. I és això, si funcionen aquestes coses, segurament hi apostaran. I què en pensa la teva dona? Us puc explicar un secret? Jacint, volem saber què t'ha dit la teva dona. Exigim saber, us ho dic. És una mica secret, Us explico. Al matí aquell, la meva dona no la vaig veure. El dia que anava a gravar. I aquell mateix dia, quan vaig tornar al vespre, no li vaig poder explicar res de com havia anat. Per què? Perquè la meva filla, que té 3 anys i uns pocs mesos, com que havia arribat jo i la meva dona volia saber com havia anat, la nena es va ficar pel mig gelosa i va acabar fatal la cosa perquè no podia obrir la boca. Jo crec que fa molts anys eren més agosarats a la TV mainstream i que els últims 10-15 anys han sigut massa conservadors. Jo crec que s'han repetit fórmules i cares. I jo crec que una mica de tap s'ha fet a TV3. Això és obvi. Hi ha un tap que no vol dir que els que hi ha ara siguin dolents, sinó que entre que els tenim massa vistos, els mateixos formats, i hi ha hagut canvis a la manera de comunicar, pel format sobretot, que no s'estava fent. I jo crec que això, fer proves i anar mirant. A veure, TV3 i Catalunya Ràdio han d'explotar bé Twitch, això ho tinc claríssim. Estan fent proves, estan fent cosetes, hi ha l'APM de TV3, hi ha allò de Catalunya Ràdio en Torquemada i tal. El que passa és que jo ho vaig dir, a mi en Torquemada que faci això em sembla bé, però, hòstia, si és Twitch, i no és una persona de Twitch, fota-li al costat algú que sigui de Twitch. Andrúlic mateix, que aquest ha xupat molt de Twitch i de futbol en sap un munt. Acompanya'l d'algú, no el deixis allà sol, pobre home, fent Twitch, perquè fins que no s'hi ha acostumat i encara ara té un posant més de presentador formal, perquè ell és periodista, cony, i ha treballat a Catalunya Ràdio, TV3, doncs això. El que deia és a la meva dona. Total, que la meva dona encara no li ha pogut dir com va anar el dia de rodatge. No en té ni idea, li vaig dir bé, punt, va ser l'únic que vam poder parlar. O sigui, sap més el que em va passar ahir, que quan es va fer públic, jo estava amb la meva germana, em van dir, ara es farà públic, es va compartir per Twitter, jo vaig repiular, i a partir d'aquell moment la meva germana em va dir, bueno, anem cap a casa que no es pot parlar aquí. Però tal qual, no es podia parlar, perquè el mòbil anava així, que fa il·lusió, fa il·lusió, però em vaig espantar una mica. I ahir sí que ja vaig poder parlar una mica amb la meva dona, però el dia de rodatge us juro que no hem parlat de res amb la meva dona. Ella sap que vaig anar, que va anar bé, però res més, no em sap absolutament res. I en general, tal com us vaig explicar fa molt de temps, i més d'una vegada us ho recordo, quan vaig començar a fer Twitch, la meva dona em va dir: ets massa gran per fer Twitch, no saps jugar a videojocs, i com vols que algú es subscrigui al teu canal? Com vols que algú et dongui diners per veure't fer el ganso en directe? Això al principi. Després, quan vaig començar a fer-lo d'Enigmes Pendents, que recordeu, Enigmes Pendents, al primer programa érem 5 persones, 5 espectadors, que ja era molt. Ja era molta gent. 5 persones ja era molta gent a Twitch en català. Ara són 29 persones, que és una animalada. Recordem que l'últim capítol de Crims a la Guàrdia Urbana, de mitja d'espectadors, vaig tenir-ne 132. 132. 132. Aquesta tarda estàvem fent el canal de Twitch d'Eufòria, he xafardejat una estona i quan jo l'he deixat tenia 111 persones i ja portava una estona amatent-se. No vull dir res amb això, però vull dir, perquè us feu una idea d'una cosa que era superpetita, que ho miràvem 4 pringats i que érem uns putos friquis per comentar això, crims, o sigui, la gent no entenia que comentéssim crims. Era, però per què comenteu una cosa que acabem de veure? I era,
Estem en plena pandèmia i el que no pots comentar amb el company de feina perquè estàs tancat a casa ho comentarem per aquí. I patapum. Però jo hi creia amb enigmes pendents. Sempre hi he cregut. I mira, la Miss Black ho apunta, al ceba negra. Què us vaig dir amb el ceba negre? Creure-hi cegament amb el ceba negre i creiem jo, en Franxo i en Xavi. Punto. Allò cegament, que si només parleu de True Crime no vindrà gent, que si parlem més de novel·la negra, que si això no, és que tot ser assegut i xerrades potser no funciona, la gent no vindrà de fora per venir a Figueres a veure gent xerrant. I jo, ho hem explicat 1000 vegades, jo tenia exactament el que volia fer. Podia funcionar o no, però era el que jo volia anar a veure. Un festival de True Crime, amb aquestes persones i parlant d'aquests temes, amb aquest ordre, amb aquesta escaleta, i gràcies a Déu va funcionar. Bueno, en Xavi sí que creia que era interessant i que funcionaria el que ell no es pensava complíssim. Ell pensava, bueno, vindran 20, 30, 40, 50 persones màxim. No hi creia. O sigui, no hi creia, però perquè amb aquestes coses és molt cagat en Xavi. Doncs tot patat cada dia. Va ser collonut, gràcies. Perquè és pessimista per naturalesa. Sí. O sigui, ell és molt més cac quadrat que jo, eh? Quan se li fica una cosa aquí, no li treus ni a tiros. Ni a tiros. Però alhora, després té dubtes amb aquestes coses de la gent li molarà, no li molarà, no sé què. Jo, en canvi, tinc el meu planning mental i tiro. Si jo hi crec, tiro. Si hi ha problemes m'hi adaptaré i mirarem què fem. I la pròxima edició, molta més gent. Esperem que sí. Jo sí, jo hi crec. És un cagadubtes, vaja. No, cagadubtes no. No. El que li... No diré que li falta, ni molt menys. El que passa és que ell tenia por d'això. Clar, l'Albert és igual. Penseu que era el primer cop que es feia a Figueres? Això? Penseu que no teníem un gran pressupost per tirar endavant una cosa tan grossa? I que la gent ens deia que amb tantes poques persones que érem, perquè ja sabeu qui ho vam organitzar, és que érem 3 persones, una d'elles que acabava de ser pare, una altra que vivia a Roses i jo, més la gent que ens va ajudar, que eren 2 persones, que era la meva germana i el seu xicot. I després, bueno, en Pitu a la fotografia, en Jaume al vídeo i de més, però vull dir, és que ens ho vam fer tot entre 3 persones i una d'ella acabava de ser pare. O sigui que no teníem molt de temps, no teníem molt de pressupost i ho vam tirar endavant. Però bueno, el 2 de maig, confirmat que torna Crims. Aquest any farem exactament el mateix. Tan bon punt acabi Crims, ens trobarem aquí, enigmes pendents, i farem patar la xerrada al voltant del programa. O sigui que això no canviarà. Durant el programa anirem piulant, tant en Xavi com jo. Pot ser que la ceba negra s'hi apunti des del seu compte. I després això, ens trobarem tots aquí. Encara ens queda un dilluns, que és dilluns que ve, que encara no comença Crims, no comença. Esperem que siguin bons els capítols de Crims. Ho seran. Ho seran. A més, sabem que s'han gravat capítols aquí a Figueres. I sembla ser que un parell. Dóna'm 5 minutets de marge que puguem mirar Twitter amb calma abans del programa. Hi ha inèdit, suposo. Sí. Total, que dilluns que ve comentarem un cas de True Crime, algun documental, no sé quin farem al final amb en Xavi. I després, el dimecres, apunteu, teniu el calendari aquí, apunteu, dimecres, a les 10 de la nit, s'estrena la tertúlia aquesta de True Crime, Crims i Càstig, el fenomen del True Crime.
Sí, Kevin, és el primer capítol. Jo us dic una cosa. A mi em van dir, ho tornaré a preguntar per si de cas, que tinc permís per fer watch party comentant la tertúlia on te surto jo. Fem-ho ràpid. Tinc entès que sí, però us dic una cosa, i us ho dic amb la mà al cor i no vull que us sapigueu greu ni us ho prengueu malament. El dia de l'estrena no el vull comentar en directe, vale? Vull que el mireu tranquil·lament i tal. I jo em faria il·lusió veure'l amb la meva dona, els meus pares, la meva germana, perquè ens farà molta il·lusió veure en directe i, joder, celebrar-ho amb ells, si cal fent un lambrusco o cerveses o tal. El que farem, si tinc el permís aquest, exacte, l'endemà o 2 dies després, fem el watch party tornant a mirar la tertúlia, però aquesta vegada comentant-la entre tots. Però el dia de l'estrena sí que em faria molta il·lusió veure-ho tranquil·lament, amb la meva família. Penseu que jo tampoc he vist com ha quedat i això. Aquest dimecres no tinc assaig, ho podré veure. Normal, clar. Bueno, vale. Jo sé que molaria molt veure en directe entre tots, farem una tertúlia, un bucle infinit. Ja us dic, l'endemà o 2 dies després, si tinc el permís, farem watch party i la comentarem mentre anem mirant i quan acabi igualment la podem comentar entre tots. I hem d'animar en Xavi que s'hi apunti. Jo ho dic. Perquè en Xavi no hi ha anat a la... I tant, només faltaria. Gràcies. Obre'ns pel Discord i ho comentem en directe. Perfecte, i tant. Que en Xavi s'hi apunti, que en Xavi no l'han convidat a la tertúlia, però jo li he dit, dic, tio, si surt bé, saber si et truquen a tu el pròxim dia o ens truquen a tots dos per fer alguna altra cosa, mai se sap, o sigui, que fitxin a la nit més fosca, és que són molt bons la nit més fosca, però esperem que funcioni, és que ja us dic, ojalà funcioni tot això que estan traient ara, que tinc una sorpresa que no us puc donar. Aquesta sí que no us la puc donar fins que no es faci públic. M'encanta aquest canal. És el Sálvame del True Crime. Sí, però intentem no faltar... És xulo, però és curiós perquè no faltem al respecte ni som morbosos, sinó que fem safreig tan blanc. Sí, és una sorpresa però que no m'afecta a mi. Jo no sóc el protagonista de la sorpresa ni res de tot això. Has de tornar a ser pare? Espero que no. Ja t'ho dic jo. Ara mateix no estic per ser pare. No, ja ho veureu, dintre de poc. Bueno, que no sé si ho sabeu, però el meu company de Contrapicats, en Pol, ha guanyat una menció d'honor als Premis RAC i estic mega eufòric per ell, perquè no és un premi... Els Premis RAC, no sé si els coneixeu, Ràdio Associació de Catalunya, són dels premis més importants de comunicació que hi ha aquí a Catalunya. No s'hi va haver de presentar, sinó que directament per la tasca que realitza fent la divulgació del català parlant de cinema i sèries, ha guanyat una menció d'honor als Premis RAC. I ja us dic, no és que hi hagi presentat la seva candidatura, sinó que l'han anat a buscar i li han donat aquesta menció d'honor. Estic eufòric. Quan m'ho va dir va ser brutal. O sigui, me n'alegro moltíssim i sempre us ho he dit que el futur comunicador de Catalunya és ell. Però no només això. No sé si sabeu en Víctor, li han començat a demanar fer xerrades per instituts perquè ell presenti el seu llibre i abans de presentar el seu llibre expliqui de què treballa, de com s'ha espavilat a la vida, de tot el que fa. Li han demanat, demà fa un directe des d'una botiga de joguines, o sigui que en Víctor està pujant moltíssim també,
I ho deia l'altre dia, ara mateix estic fent el que vull fer i amb la gent que ho vull fer. Actualment estic fent programa amb el Ningú no és perfecte, també va ser Premi RAC fa uns quants anys, podeu buscar fotos, surto jo en Pajarita tirant-li els trastos a Maripau Huguet. Estic fent contrapicats amb en Víctor i amb en Pol, que ja sabeu que són uns cracs. Estic fent maleïts malparits amb en Jaume Fibla. Sabeu que per mi és un dels tios amb més talent que hi ha a Catalunya. És esbojarrat, no és constant, li costa molt fer les coses quadriculadament, però improvisant és el millor del món. I estic fent el racó d'Agatha Christie amb... No, què? La gent que tinc amb qui estic fent programes actualment, amb la mà al cor us ho dic, per mi són els millors comunicadors que hi ha actualment. Per cert, Espam, demà hi ha un directe des d'Ucraïna. Si pot, Emilio Morenati. Maleïts malparits, un nom recuperant el pot... Maleïts malparits, un nom recurrent al podcasting en català. És que això no sé si ho puc dir. És que em molaria molt dir-ho, però és que no vull que pensin coses rares. Per això no penso tractar el tema fins que no parli amb el responsable i digui si es pot fer públic. Que ho faré un cop s'hagi emès la tertúlia. Sí, ho dic? Vinga, va. Resulta que un dels responsables del programa aquest de la tertúlia de True Crime, quan vam fer la videotrucada, em va dir, tinc que donar-te una bona i una mala notícia. I saps el millor de tot? Que ja no me'n recordo quina era la bona. Però em diu, et dono la dolenta primer. I em diu, saps que hi ha un podcast que es diu Maleïts malparits i que no és el teu? I dic, sí, hi ha els altres Maleïts malparits que tenen el logo vermell i negre. I diu, pues que sàpigues que aquest podcast el faig jo. I jo, fill de puta! O sigui que el director del programa... Bueno, no sé si és el director o productor, no em va quedar clar això, Som molt dolent amb aquestes coses. Sí, deu ser el director, perquè mai parlava de tot. Doncs és qui ens va copiar el nom de Maleïts malparits. Segons ell, és per la pel·lícula de Tarantino, el mateix motiu pel qual jo li vaig ficar aquest nom, i em va fer molta gràcia això, perquè jo he escoltat el seu podcast i ell ha escoltat el meu podcast. I els dos Maleïts malparits estàvem junts. Els dos programes diferents, podcasts diferents, estàvem tots dos allà junts. Em va fer molta gràcia. I no recordo quina era la bona notícia que em va donar. Em va dir una dolenta i una bona. Però bueno, imagineu, sempre em quedo amb lo dolent, sóc una mica com en Clapés. Però sí, per si no el coneixeu, Emilio Morenati ha guanyat un Pulitzer i actualment està cobrint la guerra a Ucraïna. Jo pel nom no el coneixia, per això no li he donat importància, perquè tampoc em podia explicar gaire res d'aquest senyor. Però bueno, si vols passar el link perquè la gent el comenci a seguir per on te vagi a fer el directe, doncs passa-ho sense problema i que la gent estigui al loro. Total, em sembla que poca cosa més puc dir. Això, la bona potser és que el teu té més escolta. Home, no siguis així. Us he de dir que jo, aquest de Maleïts malparits, me'l vaig escoltar durant la pandèmia i últimament depèn del programa me l'escolto i depèn de quin no, perquè tampoc són tan constants. Abans era cada setmana, em sembla, o estaven molt bojos. I ara ho fan més pausat, més cada cert temps. I mira, l'últim sí que me l'he escoltat, el de Bola de Drac. És que es fot uns currassos amb l'edició d'àudio. O sigui, és impressionant. Jo no podria tantes hores. Bueno, sí que podria, si cobrés un bon sou, m'hi dedicaria. Però vull dir, ell ho fa per amor a l'art i és brutal. Mira, aquí tenim el link que ens ha passat la Miss Black per la connexió en directe de demà. Falta res, 4 minuts per arribar a les 11, que jo hauria d'anar a dormir perquè demà a les 7 en punt he de ser a la Rambla per muntar la parada de Sant Jordi. O sigui que ho resumeixo molt. El programa que he gravat és una tertúlia True Crime amb 3 companys més. Un d'ells és la Marta Peris de Malandrí Criminal, que me l'estimo moltíssim.
i s'emetrà en directe el dia dimecres a les 10 de la nit i s'aparà un canal pop-up. Aquest canal pop-up hi podreu accedir a través d'una pàgina web d'internet, segurament també a través de Smart TV, bla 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 bla, l'aplicació del mòbil, bla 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 bla. És que ho havia preparat, però a veure si ho tinc. És que ho he preparat, perquè sóc una persona que sempre porta les coses. Mira, pum. Què et sembla? Jacint, ets un puto crac. Gràcies. Persona que t'adules a tu mateix. Vale, doncs una setmana abans de l'arrencada de la nova temporada de Crims, TV3 posa en marxa un nou canal exclusiu, digital i temporal dedicat a la investigació criminal. Podràs saludar en directe al Joel Joan després d'entrevistar-lo contra picats? Jacint, jo sóc vell. Què és això d'un canal pop-up? Ho pots resumir? Val. Un canal pop-up vol dir que simplement és un canal que apareix i desapareix. Vale? Així de simple. Això vol dir que no veuràs aquest programa per TV3. Bueno, que si després ho volen emetre, ho poden emetre, o sigui, el programa és seu. Però en principi és només per aquest canal temàtic de True Crime. I quan vagis a la web de TV3 et sortirà canal temàtic de True Crime. Clicaràs i ja estaràs veient un canal, 24 hores de programació amb contingut de True Crime, que hi haurà això, des de Moebius, Nit i Dia, Crims, entrevistes amb en Carles Porta, recomanacions i la meva tertúlia per allà al mig. Per això us dic que serà 24 hores, però el dimecres a les 10 és quan s'estrena el programa aquest. Ho dic perquè estarà signant DVDs de Plats Bruts en Jordi Sánchez. Amb en Jordi Sánchez estaran els dos a la Palau de les Rambles. Vaya. No, jo estaré aquí a Figueres, o sigui que no m'hi veureu pas per Barcelona si tot va normal. I què més? Doncs això, serà un canal pop-up i després si tens una Smart TV, quan obris la Smart TV et sortirà a baix a l'esquerra. Si cliques el botó vermell del teu comandament veuràs el canal True Crime i segurament a través d'allà podràs accedir-hi i veure-ho en directe. En López i en David un altre cop junts. Tio, que grans. Total, i aquí t'expliquen tot plegat a l'enllaç aquest. Què és això que torna Crims, que farà aquest canal pop-up, que serà des del dilluns 25 fins al 2 de maig, que s'estrena el primer capítol de la nova temporada de Crims. Sí, no vaig a Barcelona. La iniciativa aquesta farà que hi emetin capítols a Nit i Dia. Això és boníssim. Sabeu quina sèrie mataran en aquest canal pop-up? Crims d'Emma Viladasau. El que hem estat comentant tot el puto estiu ho tornaran a emetre. Bravo. I què més? Hi haurà documentals i de més. Aquí, sobretot, fixeu-vos amb això. L'espai estarà conduït per Jacint Casademont, responsable del programa Enigmes Pendents a Twitch i organitzador del Festival Ceba Negra de Figueres. Quan vaig veure això, pell de gallina, us ho juro. Aquella cosa amb Emma Viladasau, que volia ser Matrix, volia ser Seven i volia ser tot. Doncs la mataran per aquí. Em sembla genial. I també hi haurà un especial del programa Independents amb cançons basades en assassins en sèrie, i tot això, o sigui que mira, de 8 del matí a 12 del migdia es podran veure tots els capítols del thriller Nit i Dia, protagonitzat per Clara Segura i Josep Maria Pou. El seguiran La Sala, amb Francesc Garrido com a inspector de policia especialitzat en interrogatoris, i La Fossa. A quina paradeta estaràs? A la de Figueres, la de la Bookman. Em van demanar si volia anar a fotre un cop de mà i vaig dir que sí. Jacint, el que t'he dit per de matí. Què m'has dit pel matí? Ja no me'n recordo, Estic molt cascat. No sé què m'has dit pel matí. Si es pot fer públic, fes-ho públic. El director de Crims de la Viladasau és Jordi Frades, que acaba d'estrenar Los Herederos de la Tierra. És ell? És que Book Sith
No sé si ho saps, però l'estiu, com que no teníem res a comentar, vam estar comentant la sèrie L'Emma Vilassau, aquesta. I ens ho vam passar molt bé, perquè a sobre teníem un patrocinador que era patrocinador, bueno, eren de birres, les birres CDRs. I això. O sigui, em va encantar Crims perquè era molt transgressora per la seva època, però alhora tenia, bueno, clar, amb l'època era els temps que eren i en aquell moment colava, però ara, uah, hi ha capítols que dius, hòstia, la base és molt bona, però clar, amb la realització tan extrema i tot això. Lo de la sèrie Crims, és que no me'n recordo què m'has dit aquest matí. És que avui ha sigut un puto dia a bojos, no recordo res. Hòstia, doncs no sabia que era el mateix director. Que gran. A més que era un moment que estava en la cúspide, la Imma Vilassau amb la sèrie. És que van mirar el que havia costat i tot, I va punxar d'audiència. Va començar molt forta i va punxar d'audiència absolutament a la part final. Bueno, és l'època també del sense nom, bla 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 bla, bla que també es portava aquesta estètica de colors potents i de més. Sigurros, és que no recordo, t'ho juro, Mira, ara m'acabo de recordar que he dit que miraria una cosa i no l'he mirat per una amiga, que li tenia que buscar una cosa i no l'he buscat. Total, això serà un canal pop-up i allà estarem. Jo espero que us agradi, que us entretingui, que al cap i a la fi és el més important, que valoreu aquest esforç que estan fent per fer contingut nou amb gent diferent, no diré nova. Jaume Fibla, hola, felicitats primer de tot pel teu glamour i després per tot l'altre, gràcies. Van gastar tot el pressupost en la pluja i en la il·luminació verda, sí. Sí, sí. Jaume, hem parlat de tu, I hem parlat bé. No, he parlat bé de tu. Res, que m'ha fet gràcia que mesos abans per aquí van veure... Ah, sí, ara que ho dius, sí. Sí, és que jo la tenia gravada a foc al cervell, la sèrie de Crims. Va en sèrio, i com vaig veure que estrenaven Crims vaig dir, en Carles Porta dic, es dirà igual? I no, un és Crims, la sèrie, i l'altre és Crims. Correcte, va costar un dineral a aquella època. Sí, és que... Dilluns ja saps quin documental comentareu? No ho hem decidit, ho he de parlar amb en Xavi. M'encanta que hagis d'especificar que has parlat bé d'ell. És en Jaume. Jo quan fa coses que no li veig sentit, ho dic. Però quan fa coses xules i fa coses bé, ho dic. Com, amb qui heu parlat? Amb el president? M'ha trucat en Pere, en directe. Em diu, Jacint, qui ha de ser el nou director de la Corpo? I he dit, en Jaume. Sí. Ho va buscar en Jacint, com ha dit abans, i van flipar. Sí. No. O sigui, jo reconec que en Xavi, després del primer capítol, em va dir, bueno, deixem-ho aquí. I jo vaig dir, jo fins que no s'acabi la sèrie, fins que no haguem comentat tota la sèrie, jo no abandono el vaixell. Perquè la posta és bona, o sigui, és original. El que passa és que té tots els efectes d'aquella època portades al límit. Que suposo que és el que buscaven, també. I clar, si en el seu moment ja no va acabar de funcionar, ara amb el temps absorta moltes coses. Perquè és una barreja entre Millennium de Chris Carter, Seven, Matrix i mil coses més. És nivell 13, és que hi ha 1000 influències allà al mig. Però hi ha una cosa que no s'havia fet mai a TV3 i xapó. Xapó per arriscar-se, perquè no és tan fàcil, Bueno, senyor, s'hauria d'anar a dormir, no? Total. Dimecres a les 10 s'estrena la tertúlia. Sisplau, mireu-la, si us agrada. Compartiu-la, que la gent ho conegui, perquè com que no sortirà per TV3, la gent ho haurà d'anar a buscar expressament, no s'ho trobarà amb el mando a la primera. I això, i ja us dic, no us dic per mi, us dic perquè hi ha molta gent que està fent coses xules, com en Pol, com en Jaume, com en Víctor, com la Mononoke, com en Xavi. O sigui que, joder, si aposten per fer coses d'aquestes i ja no perquè s'hi vagin a guanyar la vida a ningú, sinó perquè si apareixen allà i poden fer publi un minut de les seves coses, tindran més espectadors, bla bla bla, ja sabeu, és que és una cadena. O sigui que doneu-li amor. Jo he fet alguna bé. Què s'ha pres aquest home avui?
Però si jo sempre t'ho dic, que per mi ets el millor, Jaume. El que falta és seure't, pensar com fer les coses, tenir una base molt sòlida i a partir d'allà deixar-te anar. Perquè improvisant ets el millor, ara falta una base super mega sòlida i anar intentant millorar petites cosetes. Des del meu punt de vista, que això no vol dir que tinguis raó. Ostres, m'emociona. Pregunta-li a qualsevol al xat si sempre ho dic. Dic, improvisant, el puto amo és en Jaume. És el puto amo. És el millor. I després hi ha gent que potser improvisant no és tan bona i que s'ho ha de currar més, doncs això a la base. Jo potser improvisant no sóc el millor del món, ni molt menys, i per això intento treballar-me altres coses. És veritat. Encara l'altre dia a la tarda ho deies. És que no menteixo, Jo no he dit les coses per quedar bé. I ho sabeu, Soc molt sincer amb tot el que dic perquè tinc un problema que no tinc filtre i el que penso ho dic. I així estic. Així tinc tants amics. No, però jo quan reconec una cosa que està bé ho dic, quan hi ha una cosa que no m'agrada ho dic, i si m'he de discutir em discutiré amb bones paraules, però sóc així. Jo cada matí encara tiro amb la base que em vas escriure tu de seccions. Molt bé, ai coi, que vaig llegint ara un guió. Jacint, no. Bé, Jacint, no em record com vaig arribar per aquest canal, però felicito. Si et soc sincer, no escric habitualment en català per les xarxes. Em va animar a participar pel xat. Pues jo sempre t'he llegit en català i content de que ho facis. Contentíssim de que ho facis. I abans d'acabar, repetiré 1000 vegades, gràcies a vosaltres que, joder, sigui per A o per B, vau caure un dia aquí, us conec a quasi tots, els que xategeu, perquè hi ha molta gent que ens segueix i no xateja mai, perquè ho puc veure qui m'està mirant. Bueno, diré una cosa, que això la Miss Black fliparà i en Jordi Galderic fliparà. Us en recordeu l'altre dia que estàvem fent-lo de reaccionant a les fotos de discoteca? Lo del guió anava perquè afirmes no ser bo improvisant. Vale. No, però sempre sé que vull parlar, com els tempos i més o menys això ho tinc bastant controlat. Vale, recordeu que estàvem allà comentant? Sí, vale. Recordeu que hi havia una persona que mai havia xatejat aquí i que va començar a xatejar molt? No sé si recordeu el nom. Una persona nova al xat que no havíem vist mai, que normalment ja passa això, Jo no dic massa, sóc lent escrivint. Pues va haver una persona nova que estava xatejant per aquí. Sí, us recordo que ho vas mencionar. Els comentaris que va fer eren molt bons. No, Turquis, no eres tu. I a més no tenia pseudònim, tenia el seu nom real. No, vale. Doncs ho dic, era en Ferran Aixalà. Sabeu qui és? Exacte. En Ferran Aixalà és el cap de guionistes del Foraster. Cantant dels Pastorets Rocs i treballa a TV3. Clar. Un aixelebrat no, en Ferran Aixalà. Clar, jo tenia present el seu nom, però és que de què em sona? I quan vaig acabar vaig tinguer que anar a buscar i dic, hòstia, sí és ell. I clar, jo vaig flipar, o sigui, un tio com ell que es passés pel meu canal aquí, fes conya i s'apuntés, que s'apuntava tot. Animador públic, Ahora Caigo, també, joder, em va fer molta il·lusió, perquè sóc un canal així, i que vingui gent, Happy Days, sí, és un puto crac, està tot arreu aquest home. Sí, les conyes que feia boníssim. En Ferran el vaig conèixer a la Marató de TV3 i és la millor persona. M'ha demanat amistat a Twitch. Bueno, és bona persona. És boníssim. T'has sentit l'anècdota de ras. Tothom qui hagi sentit aquella anècdota em ficarà creu i ratlla. Però, joder, fa molta il·lusió això, veure que, joder, si em van contractar a TV3 és perquè estic fent això
Es passa en Ferran Aixalà i comenta per aquí, la Marta Bosch també, de TV3. No sé, em fa molta il·lusió que vingui gent així professional a veure un canal superpetit que comentem quatre tonteries. L'anècdota de Ras sortirà a la tele un dia d'aquests? No, no crec, perquè la vaig fer molt llarga. Quan faig una anècdota molt llarga sé que no pot sortir enlloc, perquè és massa llarga. Vaig estar 5 minuts d'anècdota. L'anècdota de Ras té un monòleg. Sí, ho ficaré al nou... A l'espectacle d'aquest estiu intentaré ficar-lo. L'intentaré ficar. L'acabaré d'adornar, bueno, matisar-la, ficar-la bé, però sí, hi ha intenció de ficar-ho. L'Arnau Tordera també. El què? El segueixo a Twitch a ell i a la seva parella, que és periodista. Són molt guais. És que no sé de què esteu parlant. T'has sentit l'anècdota de Ras? L'anècdota de Ras sortirà a la tele un dia d'aquest. L'anècdota de Ras té un monòleg i l'Arnau Tordera també. El segueixo... Sí, jo el segueixo tots. Cony, si m'està ficant likes que per 3 amb això de TV3, a l'Arnau. A Twitter, sí. El segueixo tots dos a Twitter. Doncs això, que si estic aquí és gràcies a vosaltres, en part, perquè sempre esteu aquí, sempre m'heu animat, heu vingut des de Barcelona per venir-me a veure, bueno, a mi i la resta. L'Arnau cantant d'Obeses també va venir a veure uns dies. No, en persona no ens hem vist mai. En persona no. Ah, no, al xat, sí, a Twitch sempre hi és. L'Arnau Tordera sempre, bueno, sempre que pot hi és. Sí. Sempre s'ha prestat a tot. I en Rep Perell també hi és. Sí, sempre hi són. No. Sí, pel canal, sí. Sempre hi ha aquest delay, però sí. I a vegades hem parlat per DM i tal, i en Jordi Galderí, bueno, clar, és l'home bisagra entre els dos. I tinc ganes de veure'l en persona, tinc moltes ganes, perquè en Rep Perell sí que hi vaig coincidir, tot i que no ens vam fer foto perquè va marxar massa ràpid, però l'Arnau sí que tinc ganes de veure'l en persona alguna vegada. Però no ens despistem. Que això, que moltíssimes gràcies per ser aquí, perquè hi ha hagut dies que no tenia ganes de fer directe, no tenia ganes de fer absolutament res, però pensava, vés a fer... Jacint, vine diumenge a Bescanó. Si pogués, tio. Ja t'explicaré. Fa cara de ser ben parit. És un puto crac. El que us volia dir, l'altre dia que vaig fer l'edirecte improvisat, abans que se sortís això de TV3, estava molt atxafat. Perquè... havia anat a gravar això de TV3, no havia pogut explicar res a ningú, o sigui, l'única persona que ho sabia era la meva dona, i la meva dona no havia pogut comentar res, estava supercontent d'una cosa que no podia dir absolutament res. I com que la nena s'havia ficat pel mig i tal, pues em vaig quedar que un dels dies més alegres de la meva vida, perquè havia fet una cosa superxula, no ho podia explicar a ningú. I com que estava sol a casa, estava mega ratllat perquè em cremava per dins no poder celebrar una cosa xula. I per això vaig fer el directe. I vaig fer el directe perquè sabia que hi hauria gent aquí. I vaig dir, mira, xerraré amb gent que no els puc dir el que està a punt de passar, però tinc ganes de xerrar amb gent. I vaig estar, això, xerrant amb vosaltres. Vam ser un fotimer de gent per ser l'hora que era. A primera hora de la tarda, aquí xerrant, se'm va anar a les mans el temps. A mi em va enganxar de camí a la feina. Si no t'hagués vist, va ser impressionant. Perquè ja us dic, tenia ganes de xerrar, no podia quedar amb ningú per parlar del que volia parlar, sí que podia quedar amb persones, però no puc parlar de res amb ningú fins que no es faci públic, perquè imagina que després potser no s'emet mai i que és com subnormal. O sigui, fins que no fos públic i tot això, a la meva dona no havia pogut xerrar amb ell i explicar-li absolutament res, perquè la nena pel mig, que no passa res, una nena i s'entén, però saps allò que tens una cosa dins que et vols treure, i era una cosa bona. I mira, em vaig connectar aquí, vaig estar xerrant amb tots vosaltres, m'ho vaig passar superbé, però m'ho vaig passar mega bé, va ser molt xulo aquell directe improvisat, perquè no esperava ningú, es va apuntar gent, tothom tenia ganes de xerrar,
Miss Black, tu curres? O si curra la Miss Black. Un dia t'explicarà el que curra. I què més? I això, que joder, jo estic molt content per vosaltres, que us vau alegrar quan va sortir la notícia això de que havia fet la tertúlia. Em va, o sigui, em va fer il·lusió poder-ho, dir-vos-ho o fer-ho públic, i la il·lusió que us va fer, i que avui hagi fet un directe un divendres a les 10 de la nit, vigília de Sant Jordi, contra Eufòria, i ara mateix som 32 persones, 32 persones, és exagerat. Doncs, senyors, senyores, dilluns ens veiem amb Enigmes Pendents. Dimecres no ens veiem perquè hem de mirar el programa, la tertúlia, i tot seguit, l'endemà o així, farem un watch party, si es pot, sobre la tertúlia, per saber què us ha semblat, què us ha agradat, què no us ha agradat, i de més. I sobretot, sisplau, tot aquest contingut que està sortint, si us sembla interessant, mireu-lo, i si podeu, compartiu-ho, que ho descobreixi més gent, perquè ja us dic, hi ha ganes de fer coses, és a TV3, donem-li una empanteta i a veure si això funciona. D'acord? Moltíssimes gràcies per tot, recordeu marcar el cor, l'estrella i tot això, i sobretot, feliç diada, bonics i boniques, que us comprin moltes coses. Però, què estàs dient? Bona nit, una paja i al llit, però me cago en la puta, he de tallar això ja, he de tallar-ho. Això, bon Sant Jordi, macos i maques, ens veiem, us faig raid a algun canal que estigui en català ara mateix, vale? Bona nit!